Inside my heart is breaking. My name, you made me fade.
pugessin els nens i nenes de cinquè, que abans no ho he dit, perquè clar, com que no tingueu, els nens i nenes de cinquè també han participat i molt amb el projecte d'emprenedoria i voldria que pugessin aquí, sisplau. De cinquè i